celebri, coculers. La setmana passada van decidir canviar la gespa del Camp Nou. Però com que els de ciutat són uns negats, los Sants em va trucar a mi. Cobrant, eh? Que jo no faig gratis ni la migdiada. Així que, si teniu un estadi a lo vostre tros, seguiu els meus pulliconsells. El primer que s'ha de fer és treure la gespa antiga. Si podeu, feu servir la millor podadora que hi ha al mercat. La queca. Molt bé, queca. Vinga, menja. Ah, això mateix. Vinga, tipa't. Vinga, foli. Vinga. Ah, això... Quin sac que té la palla, eh? No! No, no, queca, no! No! La línia de l'àrea no te la fotis! No, que amb la calç t'agafen cagarrines, queca, sempre se'l mateix. Després de treure la gespa antiga, comença el procés d'abonament. Guaiteu com es fa. Ei, paios, ja m'esteu abonant els quartos de la gespa nova o us fotrem passar aquest sac? Va, puguineu gratuït tot el dia. Són 20 euros per barbe. Es volien fer el ronso, però sóc la capità i em respecten. Eh? Que són del Monopoli. Eh! O em pagueu o crido el cobrador del frac! Un cop abonat lo terre, només caldrà enterrar les llavors. Llavors esperarem a que creixi la nova gespa. Aprofitant que lo tros és bastant gran, he plantat unes cols, uns enxam, unes tomaqueres... Collips, d'aquests no en tenim a la pobla. Per cert, m'oblidava de l'últim pulliconsell. Si mai heu de trasplantar la gespa d'un estadi... Però què fa aquest huerto al mig del meu camp? Desgraciat! Assegureu-vos que sigui el vostre estadi! Queca! Foli, queca! Anem! Anem!